Jo vaig estar concretament fent una revisió parcial i vaig poder comprovar que això no era precisament un centre d'acollida, s'atançava més a una cosa que tenim allí en Picassent. Més paregut a una presó que a un centre d'acollida, un centre normal. A veure, la solució més adequada, evidentment, és que un govern estatal diferent es planteja una política migratòria distinta. Jo crec que la política migratòria espanyola i de la Unió Europea és absolutament escandalosa. No ha complit ni en els cupos de persones que tenien que vindre de la zona concretament de Síria. Com sabeu, han entrat en Espanya poquíssimes persones, entonces és totalment, si pensem en la valla concretament que hi ha en la zona en Ceuta Melilla, entonces és una cosa molt escandalosa. Jo crec que hi ha grups que ho tenim clar, hi ha altres grups que ho tenen un poc menys clar, però hem d'intentar-ho d'una manera molt clara. Aquí veuràs que hi ha determinats grups i n'hi ha altres que no estan, això està clar, no? Però bueno, això ja és un tema que haurem de clarificar. Crec que s'ha de fer una gestió intel·ligent, una gestió seriosa, també parlar amb els països i afavorir el desenvolupament en estos, no provocar guerres que provoquen el que està passant en Síria, etc., perquè en definitiva lo de Síria i lo d'Iraq tots saben d'on ve, que si no que li pregunten al senyor Bush i al senyor Aznar. Mira quins muros, tu creus que a persones que no han comès cap delicte tancar-los aquí dins a respectar els drets humans? És evident que no. Això és un Guantánamo a l'espanyola. Diguen el que vulguen, està claríssim.